totes, hola a tots, benvinguts i benvingudes. Soc en César Rojas i aquí comença una nova edició del Rocòdrom. Dissabte 21 de febrer en directe Ona de Sants Montjuïc des dels estudis del carrer Melcior de Palau número 70 al barri de Sants de la ciutat de Barcelona. I en diferit els dissabtes a la tarda a Ràdio Hostafrancs, els dilluns a Ràdio Trini Jove, Ràdio Barberà i Ràdio Salrà, els dimarts a Ràdio Joventut i a Ràdio Puigcerdà, els dimecres a Ràdio Sant Feliu, els dijous a Ràdio Argentona i des d'internet quan vulguis i on vulguis. El Rocòdrom.cat, el Rocòdrom.cat, el Rocòdrom.cat, aquesta i cap altra és l'adreça internet d'aquest programa de ràdio. Al web del Rocòdrom no només hi trobaràs tots els programes que emetem en directe els dissabtes a la 1 de la tarda des de l'emissora local més veterana de la ciutat de Barcelona. Què dius ara, Xerriga Faluga? Al web del Rocòdrom també hi trobaràs cròniques, entrevistes, ressenyes, tot i més. Al web del Rocòdrom, tio, el Rocòdrom.cat. I si ens vols escriure per dir-nos qualsevol cosa que et surti de la punta del nas, molt fàcil, un correu electrònic a hola@elrocòdrom.cat o bé al rocòdrom@onadesans.com. Comencem el Rocòdrom d'avui! Un Rocòdrom, amics i amigues, que és inesperat. Perquè pels que escolteu això doncs, cada setmana, que cada vegada sou més, per cert, moltes gràcies, doncs vaig anunciar la setmana passada que avui no hi hauria Rocòdrom perquè jo tenia altres coses a fer. Però al final, per coses que succeeixen, doncs aquí estic, una setmana més amb tots vosaltres. Això sí, avui no tenim ni entrevista, ni m'acompanya la Paula, la col·laboradora habitual del programa. O sigui que l'únic que farem, que no és poc, és escoltar algunes de les novetats musicals d'aquesta setmana que a mi, des del meu personal punt de vista, doncs, m'ha semblat més interessants i que tinc ganes de compartir amb tots vosaltres. Tindrem un nou grup català de la setmana, una penya d'aquí de Barcelona que van escriure i doncs, ara els hi posarem doncs, una cançó, un senzill que han tret fa ben poquet. I si dona temps doncs, acabarem amb un classicasso d'aquests que a mi em mola posar al final del programa. Abans de tot, abans de començar a escoltar música, dir-vos que la setmana passada vam tenir aquí el Sibèria, en representació de la banda, doncs van venir en Quim i en Jordi per parlar-nos d'aquest àlbum, d'aquest treball Quan tot s'apagui. Va ser una entrevista doncs, realment crec que molt interessant. I el Sibèria, com és habitual en les bandes que visiten el Rocòdrom, van portar una cosa per sortejar entre tots vosaltres. En aquest cas era un CD de l'àlbum signat, a més, per ells dos. I per poder participar en el sorteig teniu tota aquesta setmana, fins ahir divendres a les 8 del vespre, per enviar un correu a hola@elrocòdrom.cat responent a la pregunta que Sibèria ens plantejava, que era en quin país europeu és en el que estaran tocant més dies en la seva extensa gira per aquest continent, doncs que comença ja mateix. Abans de res, doncs, com sempre, moltíssimes gràcies a tots els que heu participat en el sorteig, però només pot guanyar una persona. Bé, la resposta a la pregunta de quin és el país doncs, en el que tocaran més és Alemanya. I la persona que ha guanyat el CD és el Gerard Mercader. Enhorabona, Gerard, ja he parlat amb tu, ja ens hem posat d'acord perquè vinguis aquí a recollir el CD. És per tu i res, que ara sí, comencem a escoltar música aquí al Rocòdrom. Bé, avui veureu que us he portat una mica de tot. Us he portat moltíssimes coses, estils molt variats i diguem-ne que
la gent que escolteu el Rocòdrom, home, doncs sens dubte aquí poden sonar Iron Maiden i Metallica i Judas i totes aquestes coses, per suposat, Però diguem-ne que una de les característiques que té aquest programa és que també intento trobar coses que potser no són doncs, tant d'escoltar qualsevol altre programa de ràdio, Allò que has de rebuscar una miqueta més. Llavors avui hi ha una mica d'això, tot bona qualitat, per suposat. Però si de cas la primera banda que escoltarem doncs, és la més coneguda del Rocòdrom d'avui, no perquè sigui una banda d'estadis ni moltíssim menys, però sí que és una banda que de mica en mica va creixent i bé, ara sembla que creixeran encara més, em sembla. Estic parlant de les japoneses Love Bites. I dic que creixeran més perquè han fitxat amb Napalm Records aquí per tot el món excepte Àsia. Àsia, ja és que són japoneses, doncs allà està amb el segell Victor, que és el segell habitual de les bandes japoneses. Llavors per Àsia estan amb Victor, però per Europa amb Napalm Records. Clar, és un segell doncs, molt potent i les bandes que estan amb l'aixopluc de Napalm Records doncs, bé, doncs tenen tirada, sigui com a cap de cartell o com a gas, com a taloners d'altres bandes, doncs, però bueno, que arrosseguen peny, Ara bé, jo he de dir-vos que darrerament les bandes que fitxen per Napalm Records les començo a percebre amb un cert tamís molt similar. Em venen al cap a bandes com Ambush o com Tailgunner, que són dues bandes que els treballs anteriors al seu fitxatge per Napalm Records doncs, em van agradar molt, els seus discos, i amb Napalm Records doncs, per la producció doncs, menys. Que dius, què tindrà a veure exactament la producció amb el segell? No? Doncs perquè en principi no hauria de tenir a veure, ja, potser no, però no sé què dir-vos, tios. La cosa és que el nou disco de les japoneses Love Bites, anomenat Outstanding Power, ara sí, va sortir el dimecres 18 amb Victor, és a dir, per tot Àsia, i des d'ahir està en digital a plataformes i per la resta del món en format físic, és a dir, CD i vinil amb Napalm Records, doncs serà el dia 8 de maig. Però bé, ja podem escoltar el disco sencer. Jo he de dir-vos que he escoltat només el senzill del qual han fet el videoclip. Llavors, què destaca d'aquesta gent que van néixer a Tòquio l'any 2016? Doncs per mi dues coses. Una, doncs, que sobretot el treball de les guitarres és molt currat. No sé si en aquest disco tant o en aquesta cançó tant, però bueno, que mantenen aquest segell així. I després l'estètica aquesta que tenen, així com de nines de porcellana, i és una mica com... fa una mica de faradat, perquè no saps si és que els japonesos estan una mica... amb aquestes coses així de les nines i tal, estan una mica cap allà, O no, Llavors, bueno, doncs, en comptes de vestits així com més heavies, o més com els hi doni la gana, doncs això, són com nines de ballet, saps? Allí així com de blanc, tal, bueno, en fi, és igual. L'important, al cap i a la fi, com sempre, l'important és que fan bona música i bé, si no l'heu escoltat aquest primer senzill del 5è àlbum del Outstanding Power, doncs anem a escoltar-lo. S'anomena The Cast Away i sona d'aquesta manera. Encetem el Rocòdrom d'avui. Yeah!
des del Japó, Love Bites i la seva cançó The Castaway. Una cançó que, recordeu, forma part ja del que és el seu 5è àlbum Outstanding Power, que ja ha sortit a Àsia, Japó, Àsia, i que a la resta del món via Napalm Records sortirà el dia 8 de maig. Bé, doncs Love Bites és probablement avui dia la banda japonesa més reeixida, més coneguda, la que té més presència també fora del Japó, perquè hi ha moltes bandes del Japó que estan molt bé, però que es mouen bàsicament en la seva zona del Japó o asiàtica, que costa que puguin escoltar-se més enllà, no? d'aquelles fronteres o d'aquell continent, i Love Bites és una d'aquelles que ha fet un pas endavant en aquest sentit. Vale, continuem escoltant música, continuem amb més heavy metal. Ara sí que comencem ja a entrar en matèria més pura i dura, per dir-ho així. Mira, ara posarem una banda que és la que més m'he estat escoltant aquesta setmana, quan anava i tornava de la feina, allò amb el metro i anant pel carrer i tot això, amb els auriculars. Doncs aquesta penya me l'he estat escoltant tota la setmana. I foten una canya... Si us molen els Agent Steel, per exemple, no? Aquest speed metal així i tal, doncs els Leatherhead segur que també us agradaran. Leatherhead és una banda grega de la població de Larissa que el dissabte 13 de febrer, és a dir, ara mateix fa tot just una setmana, via No Remorse Records, va treure el seu segon àlbum, Violent Horror Stories. I practiquen aquest així heavy speed, també Vicious Rumors, coses d'aquest estil així, recorden força els protagonistes de la següent cançó, que són els Leatherhead. I bé, res, ja havien sonat aquí perquè un dels senzills anteriors, ara no recordo quin, el vaig posar aquí al Rocòdrom fa unes setmanes o un mes, com a molt, però bé, ara que acaben de treure el disco i com que el disco està collonut, crec que val la pena tornar a posar una de les seves cançons. La que he escollit és una anomenada Incubus. Yeah! To me
des de Grècia, Larissa Leatherhead. Hem escoltat Incubus, una cançó inclosa a Violent Horror Stories, de la qual estem escoltant just al final, ja que s'acaba. Recordeu, va sortir el divendres a 13 de febrer via No Remorse Records, i tot el disco doncs, té aquesta tralla, té aquesta canya, té aquesta potència, aquesta velocitat, aquests aguts així... Bé, esmolat, tu. Seguim, avui això és un no parar de novetats musicals, de coses, algunes molt guapes, com la que està a punt de sonar, una banda que he conegut aquesta setmana. Una gent que són força nous, tenen només un parell d'anys d'existència, són suecs d'una localitat anomenada Västerås, o quelcom semblant, Västerås. S'anomenen Devious, més o menys, Devious Bastards. I acaben de treure, també fa tot just una setmana, igual que els nostres protagonistes de fa un moment, dels Leatherhead, doncs fa una setmana, el dia 13 de febrer, han tret un segon treball, un EP, anomenat Until the End, fins al final. Llavors aquesta gent doncs, va néixer el 2024, any en què van treure un primer EP homònim, i ara doncs, tot just un parell d'anys després han tret aquest segon, aquest Until the End. Llavors veureu que, a diferència dels Leatherhead, que era aquest speed així tan Agent Steel, doncs aquests fan un heavy metal doncs, d'arrel molt més tradicional, molt més que, podríem dir heavy metal sense cognoms, sinó tal qual això. Potser si de cas amb algun toc més hard rocker, però heavy metal de cap a peus al cap i la fi, I m'han semblat realment molt interessants. Almenys pel que jo sé, el treball l'han tret de forma independent i només en format digital, és a dir, no hi ha forma de comprar-se el CD o vinil o el que fos que volguessin treure o caset, perquè que jo sàpiga només ha sortit en format digital. Suposo que si va bé i tal, doncs al final, en un moment o altre, trauran el format físic. Va, anem a escoltar la cançó que dona nom en aquest EP, Until the End, i aviam què us semblen, d'acord? Doncs des de Suècia escoltem Devious Bastards, yeah!
Until the End. És la cançó que hem escoltat els suecs Devious Bastards. La cançó que dona nom al seu segon EP, un treball de 3 úniques cançons. La que hem escoltat és la segona, la primera és la més ràpida, aquesta i la segona i la tercera són més o menys com aquesta que acabem d'escoltar. Té un punt Iron Maiden també, oi? Dels Iron Maiden així més de... Saps com de marcar coses? Quina descripció que acabo de fer, eh? Uns Iron Maiden com de marcar coses, eh? I també aquest punt així hard rock. Parlant de hard rock, doncs ara escoltarem una banda de hard rock, però hard rock del bo, eh? Hard rock d'aquest que no és caramelós, eh? Que no s'enganxa així, no ens enganxifós, no. Un hard rock així, doncs, amb ritme, amb canya, amb rock dur, eh? És que hard rock vol dir rock dur, saps? A vegades hi ha hard rock que és una mica com rock tou, no? Doncs aquest és rock dur. I són una banda de Los Angeles que van néixer l'any 1991, que l'any 92 van treure un disco i ho van deixar estar, i ja està. Llavors, al cap de no sé quan, bastant, això, fins al 2002, doncs, res de res. El 2002 tornen, treuen el segon disc, aquell 2002, i el 2009 tornen a aturar la seva activitat. I aleshores dius, què passa aquí? No? Doncs no passa res, doncs, que aturen la seva activitat fins al 2012, que tornen a fotre-li canya, i fins avui, tu. Llavors, el dia 17 d'abril trauran el que serà, malgrat aquestes aturades i tot això, el seu 8è àlbum d'estudi. Dic d'estudi perquè, a més tenen 2 directes, eh? Per tant, els 8 d'estudi més els 2 directes, 10 treballs, entre ells, ja. O trauran, comptant que això, que aquest 8è àlbum, Shout, serà el 17 d'abril via Frontiers. Frontiers és un segell doncs, que segur que molts coneixeu, dedicat doncs, bàsicament al hard rock, amb algunes bandes en el seu catàleg doncs, realment molt interessant i d'altres doncs, que a mi se'n fan una mica feixugues, la veritat que sí. I un segell que té un festival propi, amb tot de bandes del seu catàleg, perquè és un segell molt totxo, molt totxo. Bé, la banda de la que us estic parlant ara mateix és Hardline, i la cançó que escoltarem és el primer senzill que acaben de treure, va sortir ahir aquest senzill d'avançament, s'anomena Rise Up. Aviam què us semblen des de Los Angeles, Hardline i la seva cançó Rise Up. Yeah!
Des de Los Angeles, Hardline. Hem escoltat la seva cançó Rise Up, que formarà part del seu 8è àlbum d'estudi Shout. Recordeu, té previst veure la llum aquest disco el dia 17 d'abril via Frontiers Music. I ja està, això era tot el que us havia de dir dels Hardline. Ara tornem a fer un canvi estilístic molt notable, més que notable. I també canviem de latituds o de zones, vaja, que estàvem a Los Angeles, ara ens anem a Itàlia. Itàlia no és un país de gaires bandes metàl·liques, així almenys de les que posem aquí al Rocòdrom. No és un país que sona molt més França, per exemple, com per dir, o fins i tot Àustria sona molt més que Itàlia. I Alemanya, no diguem, no? I els països nòrdics i tal, buf. M'ha vingut un aire, ho heu vist, coses que passen, coses del directe. Bé, doncs això, que anem a escoltar una banda italiana que a més ja ha sonat aquí, perquè ara el que han presentat, que de fet serà el dia 24 d'abril, trauran via Dying Victims Productions el seu primer llarga durada, però aquí han sonat abans perquè abans d'aquest primer llarga durada tenen un EP. I estic parlant d'una gent anomenada Demon Spell, que doncs això, són sicilians, italians, però bueno, sicilians de Catània, concretament. Llavors el que ja va sonar aquí va ser el seu EP de debut, va ser això l'any 2024, un disco anomenat, un treball, un EP anomenat Evil Nights. I poden recordar-vos una mica doncs, a Merciful Fate, d'acord? Tenen un punt, allò que si li vols trobar, doncs li trobes el punt Merciful Fate als Demon Spell. Llavors això, el que trauran ara és el seu primer LP, un llarga durada anomenat Blissed in the Dark, del qual doncs, acaben de presentar un primer senzill d'avançament que és Cures of the Undead, que és el que escoltarem tot seguit. Així doncs, des de Sicília, des de Catània, Demon Spell i la seva cançó Cures of the Undead. Yeah!
des d'Itàlia, Demon Spell. I hem escoltat la seva cançó Cures of the Undead, una cançó que formarà part de Blessed in the Dark, el seu primer llarga durada que, si no hi ha sorpreses, veurà la llum el dia 24 d'abril via Dying Victims Productions. Bé, ara escoltarem la darrera novetat. Com que avui estic jo sol i no hi ha la Paula, doncs el que faig és posar música gairebé una darrere l'altra, no us explico res. Hi ha gent que ja li mola així, que jo parli poc i que posi molta música. I gent que li agrada més quan explico més coses. Bueno, doncs avui bàsicament el que faig és fotre música i ja està, i que a mi em mola fotre música, sabeu? Però bueno, com que tinc un moment, recordar-vos que això ho esteu escoltant en directe si és que esteu ara al 94.6 de la FM aquí al barri de Sants o a onadesans.cat, si ens esteu escoltant des de qualsevol lloc del món, o veient, també ens esteu veient en directe, però també podeu escoltar aquest programa en diferit des de les emissores a Ràdio Estafrancs, a Ràdio Trini Jove, Ràdio Barberà, Ràdio Salrà, Ràdio Joventut, a la zona de les Terres de l'Ebre, a Ràdio Puigcerdà, Ràdio Sant Feliu de Llobregat i a Ràdio Argentona, i per suposar també doncs, a plataformes tipus iVox, Apple Podcast, Spotify, algun més, Amazon Music crec també, bueno, i veureu també doncs, al YouTube, a l'Spotify, etc etc. I que tot això està dins d'un web que és el rocodrum.cat, on doncs, trobareu això, cròniques també, entrevistes, ressenyes, agenda de concerts, també hi ha una agenda de concerts allà fotuda al web del Rocòdrom, al rocodrum.cat. I si vols entrar a formar part de l'equip del Rocòdrom i fer doncs, cròniques de concerts, ressenyes de discos, entrevistes, doncs el que tu vulguis, doncs supercontents. I ja n'hi ha, hi ha el Marc sobretot, l'Oleg i d'altres més puntuals, però tots doncs, molt valorats. I llavors, si vols entrar a formar part de l'equip del Rocòdrom per fer el que et doni la gana, relacionat amb la música, però el que tu vulguis, doncs un correu electrònic a hola@elrocodrom.cat. Vinga, va, anem per la darrera novetat, queda un quart d'hora de programa aproximadament. Ara anem a escoltar a una gent doncs, que són d'Àustria. Fa un moment us deia que a Àustria hi ha moltes més coses que a Itàlia, doncs mira, aquí tenim un exemple. Una banda austríaca anomenada Zepter. Bueno, és amb Z, Zepter, d'acord? Zepter. No sé si es pronuncia així exactament, però vaja, jo diré Zepter, comença amb Z. I aquesta gent fan un heavy metal molt, com ho diria, granulat, en el sentit de molt directe, sense producció. Allò, endollar i tocar. No és allò de capes i capes i capes i capes, no, és endollen i foten música, tio. Llavors això doncs, dona una producció que doncs, a mi m'agrada. Hi ha gent que potser no li agrada tant, així tan cru, però a mi m'agrada aquest so així més cru. Llavors, ahir, dia 20 de febrer, via High Roller Records van treure el seu primer treball, el seu primer LP homònim, és a dir, anomenat Zepter. Tenen prèviament un EP anomenat Inferno, que van treure el 2024, mateix any de la creació de la banda. Llavors, ara el que escoltarem és una de les cançons incloses en aquest Zepter, com us deia, àlbum homònim de la banda austríaca, i la cançó s'anomena Slasher on the Highway. Anem a veure què cosa sembla aquest heavy metal així, doncs allò, de plug and play, que deien en el d'allò de les coses que d'allò, doncs això, que endollar i tocar. Vinga, va, des d'Àustria, Zepter, yeah!
Des d'Àustria hem escoltat a Zepter i la seva cançó Slasher on the Highway. Recordeu el seu primer LP, un treball homònim, va sortir ahir via High Roller Records. Bé, doncs arribem, ja hem acabat, diguem-ne, el que són les novetats musicals d'aquesta setmana. Feia temps que no us en posava tantes i, bueno, doncs era això, com que estava jo sol i tal i que qual, doncs us en he posat unes quantes. Si em voleu dir quina és la que més us ha agradat, doncs deixeu-me un comentari a qualsevol lloc o un correu electrònic a hola@elrocòdrom.cat, vale? I ara és el moment del grup català de la setmana, el Rocòdrom d'avui. Només es pot ser grup català de la setmana al Rocòdrom una vegada i avui és el torn de Corruption Found. Els Corruption Found, bé, vaig rebre un correu electrònic, aprofito també per donar-vos les gràcies a totes les bandes que m'escriviu, també, cada vegada sou més. No puc donar sortida a tothom, malauradament, és absolutament impossible. Si hi haguessin més col·laboradors al Rocòdrom, doncs hi hauria més vies per poder fer més entrevistes, per poder fer més ressenyes de discos, però per posar aquí el programa doncs és complicat. També he de dir que a vegades, clar, aquest és el programa de heavy metal i afegits, heavy metal i afegits, és a dir, el metall, diguem-ne, doncs, el metall. Clar, a vegades rebo coses que són, doncs, és a dir, si la teva banda fas, jo què sé, emo o gòtic o fins i tot nu metal, doncs, o grunge, doncs, és difícil, tio, és difícil. O si fas pop rock, alguna vegada també dius que això és pop rock, no? Bueno, no? Doncs és difícil, Però bueno, que a mi m'agrada donar-vos sortida a tots i bueno, que us pugui donar més visibilitat o menys, doncs no treu que sempre doncs, us doni les gràcies pel fet de comptar amb el Rocòdrom per donar a conèixer la vostra música. Dit això, torno a la qüestió que és el grup català de la setmana, que són els Corruption Found, una banda de Barcelona nascuda a l'any 2004 i que fan un death black en català. Comencem pel nom de la banda, és Corruption Found amb K, tot bé perquè segons expliquen a la seva biografia, quan a l'any 2006 estaven doncs, enregistrant els primers senzills, doncs de sobte l'ordinador doncs, es va tornar boig i va entrar en un bucle d'aquests així de reinicis infinits i tal, no? Amb xiulets i tota la pesca, i a la pantalla sortia Corruption Found. I aleshores doncs, van dir, mira, ja tenim aquí el nom de la banda, li van canviar la C per la K i ja està, Corruption Found. Llavors els Corruption Found doncs, van treure un primer LP, Inventors de la Guerra, l'any 2009, que va ser seguit per un altre el 2013 anomenat Déus al genocidi caníbal. Al llarg de la seva trajectòria doncs, han anat tenint més o menys activitat, canvis en la seva formació. El 2020, any de la pandèmia, doncs, van treure un LP anomenat Maledicció. I aleshores, des d'aleshores, des d'aquell 2020, des d'aquell LP del 2020, doncs, han tret un senzill, el 2024, una regravació de això, d'Inventors de la Guerra, de la cançó, de la cançó Inventors de la Guerra. I ara molt properament trauran un nou LP que doncs, sortirà aviat i el que ja han tret és un senzill anomenat Gargalls, que és una cançó que també reinterpreten del seu primer LP, el Inventors de la Guerra, que pel que m'han explicat doncs, és el disco doncs, potser més representatiu, el que té una empremta més important en la trajectòria de la banda. Aleshores, aquell disco començava amb una cançó anomenada Gargalls de Foc, doncs ara l'han reduït simplement a Gargalls i l'han recuperat aquest primer disc donant-li un nou enfocament. Bé, doncs aquesta és la cançó que escoltarem del nostre grup català de la setmana dels Corruption Found, és aquest Gargalls reenregistrat i reenfocat. Així doncs, des de Barcelona, el nostre grup català de la setmana són els Corruption Found i escoltem la seva cançó Gargalls. Gargalls de foc escovant
Des de Barcelona, el nostre grup català de la setmana, el Rocòdrom d'avui han estat els Corruption Fans. Dir així molt ràpid que se m'havia oblidat, els membres de la banda actualment són en Xavier Roig a la guitarra, en Ramon Clarà a la bateria, l'Albert Pasqual al baix i en Joan Torres a la veu. Vale, doncs ara ja hem acabat el Rocòdrom. Pels que esteu en directe, doncs us poso la publi de les dues. Pel que esteu en diferit, us posaré un classicasso, una cançó del primer disco dels Anthrax, que a mi m'agrada molt el primer disco dels Anthrax, quan encara feien així una mica més speed i tal, aquell Fistful of Metal, cop de puny de metall, doncs un bon cop de metall és Soldiers of Metal, una cançó inclosa en aquell discasso de l'any 1984. Per la resta, doncs això, pels que esteu en directe, la publi, pels que us quedeu d'allò, doncs els Anthrax. I per tots, doncs us emplaço a la setmana que ve, que tindrem nova entrevista, tindrem a Savaget aquí, una de les bandes més potents ara mateix aquí a la ciutat de Barcelona, que ens explicaran un munt de coses superinteressants. Gràcies per ser-hi, heavy per tothom. Adéu!